en primer lloc, dir que és una satisfacció com a alcaldessa de Sant Cugat acollir aquest torneig i aquest tour de golf, Peugeot Tour de Golf. De fet, la reflexió que a mi m'agradaria fer com a alcaldessa de la ciutat és que nosaltres, des de l'Ajuntament, treballem per la promoció de la nostra ciutat també a través de l'esport i també a través de l'esport que tenim arrelat a Sant Cugat. I un dels esports arrelats a Sant Cugat és precisament el golf. I ho és per diversos motius. D'una banda, perquè acollim el camp més antic de l'estat espanyol, o un dels més antics. Hem de tenir en compte que el camp de golf... Perdoneu, ara sí, s'ha connectat. Hem de tenir en compte que el camp de golf de Sant Cugat data del 1917, és a dir, quan Sant Cugat va arribar al tren, aquella línia de ferrocarril portada per l'enginyer Pearson, pel canadenc Pearson, també van construir i van instal·lar el camp de golf de Sant Cugat.